Bon dia a tothom, benvinguts a l'informatiu d'estiu del CityLab. Les noies i els nois de Cornellà de Llobregat participen aquest matí al casal tecnològic del CityLab. Què hem fet, Gerard? Hemos hecho la camiseta plenificada de mi y de mi compañero Noel. ¿Así no? Sí. Moltes gràcies per veure'ns. Adeu.